comptes de buscar una casa o lloc on vols treballar o viure, es pot triar un lloc i portar-hi la casa ja feta. Això és possible amb aquests mòduls de fusta que arriben al campus d'ESADE a Sant Cugat del Vallès. S'anomenen NOEM, abreviatura de No Emissions. Dissenyats per l'empresa ThinkCO2, el nom indica que analitzant tot el seu cicle de vida, des de l'obtenció de la fusta fins al transport, muntatge i ús, el balanç d'emissions de diòxid de carboni és zero. Les emissions produïdes es compensen amb el CO2 retingut a la fusta, corresponent al que els arbres han absorbit durant el seu creixement. Però portar fusta del nord d'Europa comportaria unes emissions durant el transport. Per això s'ha fet servir fusta del Pirineu, tot i que la qualitat menor ha obligat a posar en marxa una nova tècnica. Hem desenvolupat un sistema constructiu basat en uns taulons de fusta de poc gruix que estan clavats uns amb els altres a partir d'arbres de petit diàmetre, que són els que tenim al nostre territori, al Pirineu. Llavors, amb aquestes petites fustes o taules que estan clavades i no ancorades, aconseguim elements estructurals resistents de relativament grans dimensions. L'habitacle consumeix poca energia i, per tant, produeix poques emissions. El sostre hi ha una làmina solar flexible enganxada, que evita la instal·lació de plaques solars i que produeix l'electricitat necessària. Un aïllament de llana natural redueix al mínim les necessitats de climatització. El mòdul, que ja està disponible al mercat, s'ha construït per acollir InfoEnergy, xarxa d'energia sostenible de l'Institut Europeu de Tecnologia, en què participen ESADE, la Universitat Politècnica de Catalunya i diverses empreses i centres de recerca. L'objectiu és posar en contacte tecnòlegs i economistes per transformar la innovació en oportunitats empresarials. Porque lo que intentamos es de que los que tradicionalmente se dediquen a gestión entiendan mejor cuál es la problemática de este sector y aquellos tecnólogos que son líderes tecnológicos y saben muy bien de su tecnología entiendan también qué significa el mundo de la empresa y la oportunidad de negocio. Que una escola de negocis opti pel sector de l'energia sostenible demostra que es tracta d'un repte i d'una oportunitat. Les persones que venen a buscar informació sobre InnoEnergy tenen a la vista un exemple pràctic de construcció amb un balanç d'emissions zero.